aquí a Catalunya hi ha més de 300 empreses que es dediquen a això, per tant, hi ha molts llocs de treball. És la nostra responsabilitat no només preservar-los, sinó també ajudar a impulsar aquest sector que per nosaltres és molt important. Avui ens acompanya moltíssima gent. L'Isidre, el nostre diputat per Lleida, abans em recordava que la primera proposició de llei que Junts va registrar al Congrés en aquesta legislatura quan va començar va ser la de la implementació de caixers a tot el territori. Crec que hi ha massa sensació d'abandonament. Les comarques de Lleida també ho noten i és importantíssim que la gent sàpiga que som al seu costat i crec que val la pena recordar també que quan Junts està a l'equació aquelles coses que semblaven impensables acaben passant. Mira, nosaltres vam negociar, estem negociant i seguim negociant i som allà on érem, que és l'amnistia integral, per tant, que hi entri tothom i que sigui d'aplicació immediata. I hi ha una qüestió que és important i que s'ha d'anar recordant també, és a dir, els membres de la cúpula judicial espanyola, sigui per omissió o sigui per acció, són els màxims responsables d'això que està patint Catalunya des de fa molts anys, d'això que estem patint els ciutadans de Catalunya. I això és una realitat que ja ni el mateix govern espanyol pot obviar. Per tant, reclamem que s'actuï. Que s'actuï. L'amnistia n'és una d'aquestes actuacions que és imprescindible, aquesta amnistia integral, però també cal que tots aquests que fins avui han avalat aquesta injustícia i aquests abusos perpetrats per aquesta cúpula judicial, per responsabilitat, actuïn també. A mi, si em permetràs, no estem en clau electoral, estem aquí a la fira i amb ganes de disfrutar-la. Bé, crec que és el que deia ara, és innegable que la situació és la que és. Ja ni el mateix govern espanyol pot obviar que aquests membres de la cúpula judicial espanyola, ja insisteixo, sigui per omissió o sigui per acció, són els màxims responsables d'aquesta situació. No hi hauria o no faria falta cap amnistia si no hagués estat per aquesta actuació injusta i d'abús absolut de l'Estat espanyol.